Emma, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda. Tenim un dia farcit avui d'arqueologia i d'art i avui, si m'ho permets, diré que escombres cap a casa meva, cap al Altafulla, perquè hem de centrar-nos al llarg dels propers minuts en la vila romana dels Munts. Exacte, perquè a principi d'aquest mes es va presentar la publicació Vila Romana dels Munts Tarraco, una edició científica a càrrec del doctor Josep Anton Remolà, conservador de l'àrea de col·lecció i recerca del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i professor associat de l'àrea d'arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili. L'obra ha sigut editada pel Departament de Cultura de la Generalitat i per parlar-nos-en d'aquesta monografia tenim amb nosaltres doncs, el senyor Remolà. Benvingut a Carrer Major. Molt bona tarda. Des d'aquesta petita presentació, doncs, una mica saber quin és doncs, el valor dels munts, no? Perquè si s'ha fet aquesta monografia de més de 600 pàgines, senyal doncs, que hi havia molt d'interès, tant científic com divulgatiu. Evidentment sí, però si em permeteu, m'agradaria fer una prèvia, no voldria fer un recordatori, perquè fa poc més d'una setmana ens va deixar Víctor Simó, que és un personatge que durant la seva vida ha estat molt vinculat, un personatge carismàtic, ha estat molt vinculat a la vila romana dels Munts i, malauradament, fa poc més d'una setmana ens va deixar. Fet aquesta necessària, crec jo, reivindicació del personatge, voldria dir que els Munts és una vila única i, a partir d'aquí, doncs, la seva excepcionalitat necessitava doncs, ser una mica explicada, no? Per què és tan gran, per què hi ha el mitreu més gran conegut a l'imperi romà, per què hi ha una estàtua d'Antinos. Hi havia una sèrie d'elements que la significaven en relació a la resta de viles que coneixem, no només del territori de Tàrraco, sinó més enllà, i era de justícia que es fes una publicació, diguem-ne, no a l'alçada del monument, perquè no hi arribarem mai, però sí que reunís una miqueta el coneixement que fins ara en tenim. Mm-hmm. Clar, els Munts és una d'aquestes viles aristocràtiques, no? Però de les més ben conservades de la Hispània romana. Expliqui'ns, ha comentat aquest mitreu, aquesta estàtua, què és el que hi trobem, què és el que encara es pot valorar o en què es pot percebre, no? Que va ser aquest esplendorós passat que tenia. Jo crec que una miqueta la monografia s'ha de començar, em sembla que és per al capítol 6 del primer article, que és on s'exposa doncs, la hipòtesi al darrere d'aquesta magnificència, no? Que és la vinguda, ara fa 1.900 anys, de l'emperador Adrià, que es va estar a Tàrraco durant l'hivern del 122 al 123, aproximadament 4, 5, 6 mesos, que els va passar a Tàrraco i, per tant, doncs, necessitava una residència a l'alçada del personatge. I creiem que aquesta residència, per motius que, si voleu, ja entrem més endavant, doncs, va estar relacionada amb la presència d'aquest personatge. És a dir, l'emperador era l'imperi i l'imperi viatjava amb ell. Vull dir, el seguici que acompanyava l'emperador durant els seus desplaçaments doncs, superava les 5.000 persones, el qual representava un problema de logística molt gran per a les ciutats que havien d'afrontar la seva presència. Esclar, si algú tenia un problema a Milet, a l'altre extrem del Mediterrani, no s'esperava que l'emperador tornés a Roma, perquè rarament hi era. Va passar més de la meitat de la seva vida viatjant. La carta havia d'arribar a on estava l'emperador. És a dir, que l'emperador havia de portar com a acompanyants tota l'administració, tota l'altra administració de l'imperi anava amb ell. La seva dona, la seva guàrdia pretoriana. És a dir, no hem d'imaginar l'emperador viatjant amb 4 o 5 acompanyants, sinó que era un impacte realment significatiu, no? I l'única residència que s'acomoda una miqueta a la possibilitat de que Adrià hi hagués estat és, sens dubte, els Munts. I aquí la presència de l'estàtua de l'amant de l'emperador, d'Antinos, doncs és una dada molt rellevant. Mm-hmm. Mira, Gemma, perquè te'n puguis fer una idea, amb el permís mm-hmm. del senyor Remolà, ara t'explicaré i compartiré amb tots els oients del programa una cunyeta que tenim aquí amb els companys de l'emissora, que clar, si l'emperador s'allotja amb aquest sèquit de més de 5.000 persones a la vila romana dels Munts, que a dia d'avui ve a ser la vila no, tot l'entorn i el terme municipal Altafulla, i on hi havia l'emperador era la capital de l'imperi, podríem dir que Altafulla
va ser la capital de l'imperi. Bueno. Jo no sé si cola, eh? No, a veure, dit d'aquesta manera pot semblar frívol fins i tot, no? Però la realitat és que si realment ell va estar residint als munts, com pensem, durant aquest període de 4, 5, 6 mesos, la capitalitat estava on estava l'emperador. L'organització de l'imperi romà és molt marcat el lideratge de l'emperador. Hi ha decisions que només ell pot prendre. Tampoc hem d'imaginar a totes aquestes 5.000 persones a la vila romana dels munts. La Guàrdia Pretoriana probablement s'establiria en un lloc on pogués mantenir un contacte amb la residència de l'emperador. Estarien amb ell, sens dubte, els seus amics, la seva senyora, si el va acompanyar, cosa que no sabem. Estaria tots els alts representants de l'administració romana, probablement els que cuidaven els seus gossos de cacera, que els apreciava molt, o els seus cavalls. En fi, és un personatge molt polifacètic que jo crec que en els munts podia haver trobat el seu escenari idoni. Senyor Remolau, ho coneixem tot d'aquesta vila romana dels munts? Ho dic perquè precisament ara en aquests moments el que s'està fent és una restauració d'aquest mitreu que és un dels elements més característics per la seva majestuositat, per la seva grandària de la vila dels munts. Per sort ens queda molt, però el problema és que no hem d'afrontar aquest molt sense abans haver preservat el que ja tenim. Ara la política, després d'aquesta publicació, bàsicament se centrarà en tasques de conservació i de restauració. Si realment tenim el mitreu més gran de l'imperi romà, mereix una atenció. I no només el mitreu, sinó tot allò que ens queda per descobrir de la vila romana dels munts. La vila romana dels munts no està ni molt menys esgotada. Jo m'agradaria fer aquest incís, Eduard. Jo penso que parlem del mitreu i segurament estaria bé potser què era el mitreu i en concret aquest, si era tan gran, per què era tan gran? Bé, molt bona pregunta. Un mitreu és un santuari d'un culte mistèric, tancat, oriental, que es va estendre molt entre el funcionariat de l'administració romana, tant civil com militar, a partir del segle I, a finals del segle I. És un edifici que una mica el podem imaginar com una basílica romànica, amb tres naus, dues per la gent que s'estirava per poder compartir un menjar ritual amb el déu, amb Mitra, i un passadís central. Normalment aquests edificis són de dimensions reduïdes. Quan la comunitat creixia molt, se feia un altre mitreu, es buscava un lloc per un altre mitreu. Per tant, són edificis que poden tenir 12, 14 metres. En el cas dels munts ens trobem amb 38 metres, el qual és una xifra desmesurada. I el fet és que no només és el tamany, sinó on està. Els mitreus no estan normalment a viles, estan en ciutats, ciutats portuàries, ciutats on hi ha molt de funcionariat, no en viles aristocràtiques, com seria el cas dels munts. I aleshores, una miqueta mirant la figura d'Adrià, vam veure que va ser durant un temps, abans de ser emperador, va ser el cap d'un campament militar a Mogontiacum, a Alemanya. I aquí, en aquesta ciutat, l'any 1976, es va descobrir el que en aquell moment semblava que era el mitreu més gran de l'imperi, d'unes dimensions més petites, però que s'aproximen a les dels munts. És casualitat, no?, que qui era el cap del campament quan es va fer aquest mitreu d'aquestes dimensions a Mogontiacum, després el tenim associat, hipotèticament, amb els munts, on també trobem un mitreu d'aquestes grans dimensions. Diguem-ne que és un element més, perquè davant d'una evidència probatòria, d'una inscripció que digui aquí va estar Adrià, hem de jugar amb evidències indirectes, que són les que, juntant-les totes, ens pot permetre plantejar aquesta hipòtesi. Una altra de les singularitats d'aquesta vila romana dels munts, senyor Remolà, són uns banys de mar, no dintre del recinte que a dia d'avui coneixem com la vila dels munts, sinó
un pèl allunyats, però un complement del que era la residència d'un vir de Tàrraco. Uns banys que vostè ens ho explicarà molt millor, però són únics o gairebé únics en tota la Mediterrània. Això suma encara molta més espectacularitat a tot aquest jaciment arqueològic. Els anomenats banys de la platja, que formen part dels munts, que actualment estiguin fora del recinte, és una conseqüència de com el tenim organitzat actualment l'espai. I el dubte és, un dubte molt raonable, és que si van ser o no uns banys. I personalment crec que no van ser uns banys. Pedro Manuel Verges, que el va excavar en els anys 70 del segle passat, va creure veure unes entrades d'aire calent que en realitat no existeixen, que hem pogut verificar que no hi són. Per tant, més que uns banys, que era una idea molt bonica, perquè pressuposava doncs, que dins t'escalfaries i et banyaries amb aigua freda i després acabaries amb una aigua calenta i després acabaries amb un bany al mar amb aigua freda, doncs no acaba de funcionar perquè no tenim aquest sistema de calefacció. És més probable que es tracti d'un santuari, un petit santuari dedicat a les aigües, que és un fet bastant habitual. Hi ha una canal d'aigua, no sabem si un sorgent d'aigua, no sabem si natural, que arriba en aquell punt. I aquests punts de contacte entre l'aigua dolça i l'aigua salada, els romans hi tenien una certa dedicació a l'hora de commemorar-los amb un edifici de caràcter religiós. A vegades, senyor Remolà, se'ns fa difícil doncs, entendre com era el culte en el passat, perquè ha comentat doncs, aquest culte a Mitra, aquest culte a l'aigua, aquests elements naturals, no? aquestes coses a vegades també fins i tot més paganes, aquests cultes arcaics, que hi eren molt presents, no? a la vida quotidiana. Estem en ple paganisme, estem parlant del segle II, on aquesta tendència a deificar doncs, les coses i les persones doncs, estava molt accentuada, no? Doncs, per exemple, el lloc on havia caigut un llamp, doncs, era un lloc que tenia que si s'identificava, doncs se sacralitzava, no? Perquè es creia que era un contacte entre la divinitat i la terra, eh? Estem parlant d'un món on les creences i les creences i les supersticions estaven molt arrelades. Clar, a més, durant aquests 8 segles d'ocupació, no, hem llegit doncs, que ha sigut difícil i complexa aquesta interpretació, no, de totes les dades, perquè clar, hi han hagut coses, suposo, que s'han anat sobreposant les unes a les altres i això dificulta la interpretació. Sí, passa una mica com a Tarragona o qualsevol ciutat que ha tingut una perduració en el temps, no, que els d'ara doncs, destrueixen els d'abans, no? Això és un problema relatiu, perquè en arqueologia ja sabem que les coses van canviant, que el territori canvia. El problema és que les excavacions dels anys 70 del segle passat, malauradament, doncs no van generar documentació. Apenes tenim informació sobre el que es va fer i el que es va trobar. I això sí que ha sigut un greu inconvenient. De tota manera, ni que sigui de forma absolutament hipotètica, hem plantejat una sèrie de fases, un inici possiblement com a Castellum. Castellum és una petita fortificació que es trobava a les vores de les vies, on hi havia un destacament doncs, destinat a vigilar la via, a combatre el vandalisme, etc etc. Posteriorment, digues. No, l'he interromput no, de manera involuntària. Després es converteix en una vila de la qual coneixem les premses, o sigui, era una vila típica, amb un espai residencial i amb una part productiva, això durant el segle I després de Crist, i a partir de principis del segle II la cosa canvia absolutament i el que era una vila amb una part residencial i una part productiva es converteix en una vila aristocràtica, magnífica, esplèndida i no sé quants adjectius més podria seguir dient. Gemma, el que has de fer és venir a Altafulla. Jo he vingut, no, jo ja ho he visitat, eh? Jo vaig venir a veure el Mitre, aquest Mitreu tan gran. Jo he vingut expressament per això, sí. Doncs res, animem a tots els oients que encara no coneguin la Vila dels Munts a fer aquesta descoberta. Per cert, que la monografia que avui ens ha portat a parlar amb el senyor Remolà es pot adquirir a través del Servei de Publicacions del Departament de Cultura de la Generalitat i també el museu, el Tinglado 4 del Port de Tarragona i ben aviat també a les mateixes instal·lacions de la vila aquí a Altafulla. Senyor Remolà, li agraïm com més ens hagi fet confiança. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Igualment. També, Gemma Bufia, des de Ràdio Montblanc. A reveure. Adéu-siau.